física, clar, és el que es mou per fer totes les activitats que fem. Però el més important per nosaltres és l'activitat en família. No? Per nosaltres són moltes persones i dintre d'aquestes 70-75 persones de la xaranga, gairebé pues, són tots família. No? I quan ens reunim família per fer música i fer cultura per Cornellà. I ens reunim aquí per fer assaig, per fer classes de música, també als nostres tallers, i després sortim al carrer a fer música tant per Cornellà com per Catalunya i per fora de Catalunya també. Un premi important per nosaltres, no? La nostra tasca i la gent que estava darrere nostra, que ja fa 160 anys que treballen per la cultura de Cornellà, doncs és molt important aquest reconeixement. Avui per avui considerem que són un mes d'entitat de Cornellà, que portem més anys que unes altres. Bueno, el portem, però no és el que nosaltres més important tenim al cap. Tenim al cap que el dia a dia és el que dona, diguéssim, la continuïtat. El teixit associatiu és molt important, no? Jo crec que arribem més de 300 entitats culturals que estem a Cornellà, cadascuna amb el nostre tarannà i treballant per Cornellà. Perquè el que tothom ha de saber és que, clar, que fem una activitat que ens agrada, però al final treballem perquè Cornellà pugui pujar una mica més en la cultura, en la part que nosaltres podem fer.